Soc professor a la Universitat Pompeu Fabra i actualment sóc el president de la Fundació Fonos. I la meva relació amb Fonos es remonta als anys 70, en realitat. Eh, el primer que vaig saber de Fonos va ser a través de, del Gabriel Brenchich, anant a classes seves, i també de veure l'Andrés Levin en els concerts de música contemporània els que anava i veure que, que estava sempre parlant, registrant i fent servir tecnologia. Eh, després, eh, a principis dels anys 80, l'any 81, me'n vaig anar als Estats Units. I en realitat me'n vaig anar als Estats Units a estudiar, a fer un màster en tecnologia musical, gràcies eh, a, més Mestre Esquadreny. A Mestre Esquadreny estava en el tribunal de la beca de la Caixa de Barcelona en aquell moment. Hi havia Mestre Esquadreny i el Tàpies, que van veure el projecte que jo volia fer com una interessant per ells i em van recolzar i em van donar aquesta beca. I d'alguna manera, des de llavors, amb el Joan Maria eh, hem estat eh, vinculats i ell eh, sempre eh, va anar insistint, vaig estar 10 anys als Estats Units, que tornés eh, i que, d'alguna manera, aportés la meva experiència d'Estats Estats Units en l'àmbit de la recerca en tecnologia musical, l'aportés a Fonos i això va trigar un temps, vaig trigar 10 anys a tornar, vaig tornar l'any 91, però durant aquell temps vaig anar venint i vaig conèixer el Lluís Callejo, vaig conèixer bastants els compositors de fonos, i quan em vaig incorporar d'alguna manera em vaig fer responsable de... de de rellençar la recerca de Fonos, la, aquesta recerca que, que va marcar els inicis de Fonos amb el Lluís Callejo, doncs, a la meva tornada vam voler doncs, tornar que Fonos fos un, un centre de recerca. Vaig venir amb el NEX, el NEX era un ordinador que s'acabava de desenvolupar a Estats Units eh, i jo estava bastant vinculat en l'ambient en, en què això va sorgir. Llavors vaig tornar amb un NEX i arrel d'això vam, eh, Vam començar uh, a donar classes i a començar a treballar a partir d'aquest ordinador en poder fer recerca. Uh, en aquell moment el Nex uh, a Espanya no era gens conegut uh, i uh, vàrem tenir la sort de que per una sèrie de circumstàncies uh, hi va haver -hi una empresa que va voler començar a importar aquests ordinadors i nosaltres vam comprar quatre. Segurament uh, aquests van ser els únics quatre Nex que es van vendre a Espanya. Uh, però gràcies a això ens va donar una, una situació, d'alguna manera, de reconeixement en un àmbit molt específic. El NEX uh, crec que va jugar un paper en aquells anys uh, fonamentals uh, uh, en certs àmbits de creació i recerca musical i uh, moltes coses van sorgir a partir del NEX. Uh, jo vaig seguir treballant amb recerca, jo no sóc compositor i el que vaig fer va ser desenvolupar uh, software i eines per poder treballar amb sons que pogués ser útil als compositors i arrel d'això una sèrie de compositors com l'Eduard Resina uh, doncs van uh, començar a, a treballar amb el Nex i a fer coses força interessants musicalment parlant i això va donar lloc a, a, a que es creés un nucli d'activitat i vincles i relacions amb diferents centres de Barcelona que van portar a que ens incorporéssim a la Universitat Pompeu Fabra em van oferir una plaça de professor i poder iniciar una línia de recerca amb tecnologia musical i això em va permetre d'alguna manera portar fonos en el context de la universitat, en el context de la Universitat Pompeu Fabra i poder desenvolupar no sols la recerca, però, evidentment, també la, la, la creació i tota l'activitat de fonos, i varen poder començar moltes altres activitats que, que s'han realitzat en aquests 20 darrers anys.